Els treballadors i les treballadores del sector de la geriatria i la dependència s'estan mobilitzant aquests dies a Catalunya per informar la societat de la seva preocupant situació laboral i social. Aquest és un col·lectiu de treballadors que pateix unes condicions laborals molt precàries que afecten directament a la qualitat del servei assistencial que presten a la nostra gent gran i a la societat, un servei que és fonamental. L'administració catalana no aporta els recursos suficients per aconseguir aquesta qualitat assistencial, però sí que aporta recursos a empreses privades que volen fer negoci per sobre de tot. Del sector de la geriatria i la dependència en parlem en aquest programa. La Federació de Sanitat de Comissions Obreres de Catalunya ha impulsat mobilitzacions dels treballadors i treballadores del sector de la geriatria, la dependència i la teleassistència, uns 30.000 a Catalunya, per informar la societat i protestar davant la patronal i l'administració per la preocupant situació de les condicions laborals i socials que viu aquest col·lectiu. Una situació que afecta molt directament un servei essencial per a la societat i per a les nostres persones grans en particular, que viuen la dependència com un problema i no com una solució a aquesta etapa vital. Comissions Obreres reclama a la Generalitat que deixi d'oferir aquests serveis essencials a grans corporacions i empreses privades, que amb l'objectiu de fer un gran negoci precaritzen de manera alarmant les condicions laborals dels seus empleats. Aquesta precarietat se sustenta en una càrrega assistencial il·limitada per les treballadores del sector, per la contínua falta de personal, també en llargues jornades de treball amb escassos períodes de descans, amb un nul reconeixement de la professió i en uns salaris al límit de la pobresa. La falta de medios para cuidar a nuestros mayores es cada vez más elevada. No tenemos soluciones por parte del bienestar social, todo lo contrario, nos están bajando las horas asistenciales. Y estas reducciones se afectan directamente a la salud física y psíquica de personas que tienen un elevado grado de dependencia. Y a un colectivo pues, que estamos soportando unas cargas de trabajo elevadísimas porque queremos mantener la calidad asistencial. Soportamos cambios de horario pues, por falta de personal y estos horarios pues, no nos dejan respetar nuestros descansos semanales. La patronal majoritària del sector de la geriatria i la dependència, ACRA, no té cap interès a crear un marc de negociació a Catalunya que ofereixi alternatives que millorin les actuals condicions laborals dels treballadors i treballadores del sector. En aquest sentit, es manté la vinculació amb un conveni col·lectiu d'àmbit estatal que estableix unes condicions, probablement suficients per a altres territoris, però absolutament insuficients per al col·lectiu d'empleats de la geriatria i la dependència que viuen i treballen a Catalunya. Les condicions que fixa el conveni estatal estan molt allunyades de la realitat econòmica i social catalana. Creiem que el conveni estatal pot servir per establir unes condicions suficients a altres comunitats autònomes, però per la gent que treballem i vivim a Catalunya, tenint en compte que la realitat social i econòmica és diferent, no ens serviria el conveni aquest estatal. Per tant, fem una crida a l'administració, a les patronals del sector i als altres sindicats a obrir el més aviat possible aquesta taula de negociacions aquí a Catalunya. Comissions Obreres considera que els recursos que dedica la Conselleria de Benestar Social i Família als serveis de geriatria i dependència són insuficients. A més, bona part d'aquests recursos públics són destinats a la concertació de places i a l'adjudicació de contractes de gestió a empreses privades i corporacions que tenen com a objectiu el negoci lucratiu. Això provoca que moltes condicions de tipus assistencial o social dels concursos d'adjudicació s'incompleixin per part d'aquestes empreses. No és estrany trobar l'ajust de costos amb retallades en alimentació, confort, instruments, material o en salaris i condicions laborals dels cuidadors i les cuidadores de la gent gran o dependent. I això és inacceptable. El sector de la dependència és el gran oblidat per totes les administracions, inclosa la Generalitat de Catalunya. Els pressupostos que li dediquen a la dependència són ridículs per poder afrontar totes les necessitats de les persones dependents. El número de residències que gestiona la Generalitat és molt petit. La majoria de residències estan gestionades per part del sector privat. Sector privat que moltes vegades són empreses multinacionals de fora de Catalunya i que fan de la dependència un negoci. Aquestes empreses, per aconseguir la gestió d'aquestes residències, tenen que passar uns concursos. Concursos que moltes vegades són una carrera per veure qui fa l'oferta més barata.
Això és quines repercussions té? L'oferta més barata vol dir que les condicions de les residències empitjoren la qualitat d'assistència. Ja sabem que gran part del sector de la dependència està gestionat per recursos públics. Aquests recursos públics els cede la Bienestar Social a empreses privades, però unes empreses privades que mostren no tenir coneixements assistencials, no saben realment les necessitats de nostres abuelos, solamente quieren un interés económico, incumplen las condiciones sociales y asistenciales que ponen en los concursos y difícilmente son sancionados ni por el bienestar social ni por sus inspectores y privan a nuestros mayores de una asistencia digna que gestionada con un dinero de todos. Els objectius lucratius de moltes empreses privades del sector de la geriatria i la dependència condiciona molt la qualitat del servei que presten a la nostra gent gran. És amb l'esforç i la dedicació diària i contínua d'aquests treballadors i treballadores que s'intenta arribar a aquest nivell de qualitat, però moltes vegades ho han de fer amb càrregues de treball en condicions laborals molt precàries que afecten a la seva salut i que impedeixen que ho puguin fer millor. Ells i elles, els protagonistes, ens ho expliquen. Treballo en un centre, una residència privada, i la meva tasca, diguéssim, quan faig el torn de tarda, és arribes, passes el parti amb els companys, vas aixecant els residents que estan fent la migdiada, els portes al menjador, els dones el berenar, i després ja va passant la tarda. Si tens que portar alguna activitat, prepares els llits, els pijames, els bolquers pel torn de nit per poder-los anar llitant, i després sopen. Després de sopar, doncs anem a portar-los al llit. O sigui, tots els residents que tenim, hi ha molts, són pocs, i bé, la nostra salut evidentment es deteriora perquè a vegades no tens temps ni d'agafar grues, la teva esquena i les lumbars, o sigui, és una cosa una mica així. I bé, també el tema psicològic, o sigui, una càrrega psicològica, perquè jo treballo en una planta de demències i allà cadascú va una miqueta d'aquella manera. L'Anna es troba avui a la seu del sindicat Comissions Obreres amb altres companyes que també fan diferents feines del sector de la geriatria i la dependència. Des de fa setmanes estan convocant mobilitzacions per protestar per les seves condicions laborals precàries i per informar la societat que això afecta també directament l'atenció de les persones grans. Avui posen al dia les seves reivindicacions. ¿Qué tal, chicas? ¿Cómo ha ido hoy? Cansadas, ¿no? Como cada día. Yo agotadísima también. Es que por más que me esfuerzo, no llego. Es que son muchos avis los que nos tocan. Tenemos una sobrecarga elevadísima. Desde primera hora de la mañana hasta que vas, el avis reclama sus necesidades, su atención, y no llegamos ni queriendo, porque son muchos para nosotras solas. Estoy un poco indignada, oye. Digo, porque ya estamos cansados de que los periodos de descanso en ninguna empresa, por lo que me dicen las chicas, se están respetando. A ver, nos hacen trabajar 15 días seguidos, uno de fiesta, después no sé, entre jornada no se respetan las 12 horas, esto ya no puede ser. Porque los nuevos van haciendo esto de no respetar las 12 horas, pero ¿qué pasa? Que llega un tiempo que luego se cansan y tienes que tirar tú de ellos. Una persona necesita su descanso. Esta semana las compañeras me decían que trabajaban 1.792 horas, ¿vale? Que por un salario de 956 euros es imposible, ¿vale? Cuando hacen horas extras o horas compensatorias, da lo mismo, le pagan 3 euros, algunas ni llegan. No es más, el otro día un empresario le decía, mira, te voy a hacer la limpieza, ¿quieres venir? Te pago un euro. O un euro la hora. Quería comentarte que hay muchas bajas en la empresa mía de trabajo, ¿vale? Pero hay chicas que van a la mutua y otras van a la seguridad social. Los de la seguridad social los derivan a la mutua porque creen que es de desgaste del trabajo. Cuando llegan a la mutua se les empieza a hacer las pruebas, hacen rehabilitación y cuando empiezan a indagar un poco en la vida familiar, que pregunta si tienen algunos con las enfermedades que ellos tienen, dicen que son degenerativas. Siempre. Lo que siempre decimos nosotros, a ver, degenerativa sería si estuvieras en tu casa sentada en un sofá y no estás cargando con yayos todos los días, que si sobrepeso, que si falta gente, que tienes que estar sacando la faena de otros compañeros porque no han llegado y no ponen los suplentes, o sea, una dejadez sorprendente. Como ya sabéis, yo soy del sector de la teleasistencia, es un sector muy poco conocido, pero que estamos en el mismo convenio. Tenemos largas jornadas laborales, hay departamentos que hacemos valoraciones médicas sin ninguna acreditación, apoyo psicológico vía telefónica, compañeros que van a los domicilios, igualmente que van a movilización de usuarios, que tienen que hacer primeras valoraciones en caso de maltrato,
primeros auxilios, entonces para mí esto es una gran preocupación. Este departamento hace largas jornadas laborales de 12 horas durante 7 días seguidos y con los salarios que tenemos en actualidad. Parlem de sectors en precarietat, sobretot quan són sectors feminitzats, com és el cas del que estem parlant. Normalment les dones ja estan treballant en condicions més precàries. Una de cada 5 dones està en contractes temporals. Una de cada 4 dones té contractes a temps parcial. I la bretxa salarial en general a Catalunya és del 25%. Però amb els sectors feminitzats la bretxa és del 30%. Això és degut a pitjors temps de treball, reduccions de jornades, condicions laborals poc valorades perquè són de dones i se suposa que les dones el treball de cura ja el tenim, i això és, a més, molt més perjudicat en les privatitzacions que ens estan fent des de la Generalitat de Catalunya. Comissions Obreres ha detectat diferències en la qualitat assistencial entre residències públiques de l'Institut Català d'Assistència i Serveis Socials i moltes residències privades. La qualitat assistencial ha de garantir la dignitat en l'última etapa vital i personal de tot ésser humà, però algunes empreses estan més preocupades en el negoci lucratiu per sobre de qualsevol límit, escatimant en alimentació, confort, material, salaris i condicions laborals de la nostra gent gran i dependent. Cal un canvi substancial del model actual. Cal anar cap a un model que valori justament els treballadors i les treballadores que tenen cura dels nostres avis i pares. Tenemos clarísimo que si mejoran nuestras condiciones laborales estamos mejorando la asistencia de nuestros abuelos. Nosotros queremos tiempo para darles tiempo a ellos para que se sigan sintiendo útiles. Queremos escucharlos y estamos previniendo depresiones. Queremos llevarlo al lavabo cuando lo necesiten y con esto estamos previniendo incontinencia y a la vez estamos previniendo infecciones urinarias. Queremos hacerles las movilizaciones que necesitan y de esta manera prevenimos úlceras. Per tant, demanarem aplicació de la llei de la dependència, més inversió, o sigui que hi hagi un augment de les partides pressupostàries dedicades a les persones dependents, més control de les residències amb els temes d'habitabilitat, dels serveis que s'estan donant, perquè els residents estiguin en unes condicions més dignes a la seva estada als centres d'acollida. I també que vetllin per la millora de les condicions laborals dels treballadors del sector. Per tot això, el que exigirem és que el sector de la dependència deixi ja de ser el gran oblidat i sigui un punt fonamental de les polítiques de la Generalitat de Catalunya. Amb aquestes mobilitzacions, els cuidadors i cuidadores de les nostres persones grans volen cridar l'atenció de les seves precàries condicions laborals i es mereixen ser escoltades. Tenir cura dels cuidadors i les cuidadores millorarà molt les condicions de vida de la nostra gent gran i dependent. Aquest és el missatge que hem volgut donar en aquest programa. Dignificar les condicions laborals dels treballadors i treballadores del sector de la geriatria i la dependència dignificarà també la vida de les nostres persones grans i de nosaltres mateixos. Aquesta és una prioritat de Comissions Obreres.